que ens sembla també rellevant en relació a l'àmbit d'educació d'aquí de l'Ajuntament i fa referència a la publicació que ha fet la Fundació Jaume Bofill del llibre Municipis contra la segregació escolar, 6 experiències de política educativa local. Aquest llibre el va dirigir el professor del Departament de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, en Xavier Bonal, i recull experiències de 6 municipis catalans, concretament Mataró, Olot, Manlleu, Terrassa, Girona i Valls, els quals ja fa anys que treballen desplegant diferents projectes o programes i evidentment amb diferents intensitats per lluitar o per impulsar polítiques educatives de lluita contra la segregació. Aquestes experiències que recullen en aquest llibre demostren que és possible que l'acció educativa municipal doni fruits i doni resultats pel que fa sobretot en relació a l'equitat educativa i la igualtat d'oportunitats. És important també assenyalar i tenir en compte que la responsabilitat en matèria educativa és una competència exclusiva de la Generalitat i que per tant tot el que es fa des del municipi respon a una voluntat i a un interès en què les coses funcionin d'una manera determinada, perquè la competència a nivell municipal és molt limitada. Llavors, raons que ens avalen o que demostren que aquesta política educativa contra la lluita de la segregació escolar és una cosa que hem de tenir present i que hem d'intentar tirar endavant, bàsicament són que la segregació escolar repercuteix negativament sobre els resultats del conjunt del sistema educatiu, que la segregació escolar accentua les diferències de rendiment entre els alumnats nadius, entre l'alumnat nadiu i no nadiu, que la segregació escolar redueix les oportunitats educatives de l'alumnat més desafavorit. Quart, que la segregació escolar s'accentua en situació de crisi i agreuja els problemes assenyalats anteriorment. I cinquè, que la segregació escolar perjudica la cohesió social. Llavors, tinguent en compte tot això, el llibre recull que aquesta és una iniciativa que respon bàsicament, i torno a repetir, a una voluntat política d'assolir aquesta equitat educativa utilitzant processos de distribució de l'alumnat. I totes aquelles coses o principis que es troben en tots aquests municipis que apliquen aquestes polítiques són bàsicament que hi ha un servei públic d'educació que està organitzat, que hi ha un sentiment o una necessitat o una voluntat de corresponsabilitat, tinguent en compte que la competència és exclusiva del Departament d'Ensenyament, que hi ha un aprofitament intensiu del marc legal, és a dir, la normativa educativa que defineix el departament s'estudia al màxim i es veu de quines maneres es pot optimitzar, que hi ha una implicació econòmica evidentment d'aquests municipis en poder tirar a terme o poder portar a terme aquestes polítiques educatives, que es vol anar molt més enllà del simple repartiment de l'alumnat, perquè això té repercussions importants socials, culturals i econòmiques també a la ciutat, perquè hi ha també una pedagogia política, perquè hi ha un diàleg constant, perquè evidentment això no es fa només amb una voluntat, sinó que aquí s'impliquen a tots els agents i a tota la comunitat, no només educativa sinó social, perquè es tenen en compte els temps i el ritme, és a dir, que hi ha una tasca de planificació i de previsió i d'anàlisi de dades per poder avançar a situacions que es poden donar i poder-les corregir, i perquè és fonamental o perquè hi ha d'haver uns tècnics en educació que siguin els que estirin i els que treballin tots aquests aspectes. Llavors, a partir d'aquí, en el nostre cas, Olot ja fa bastants anys, concretament des de l'any 90, que va començar treballant tot aquest tema del repartiment de l'alumnat amb necessitats educatives específiques. I bé, vull dir, això ens ha portat fins aquí amb una situació de ciutat on la reserva de places per a alumnes amb necessitats educatives específiques es fa en funció de la detecció que es fa dels alumnes que tenim a la ciutat amb aquest perfil, i a partir d'aquí aquests alumnes es reparteixen de forma equitativa a tots els centres, tant públics com concertats, és a dir, que tots els centres tenen el mateix nombre o la mateixa proporció d'aquest tipus d'alumnat. Això, per tant, fa que tinguem els alumnes que tenen necessitats educatives específiques repartits
de forma equitativa a tots els centres, per tant optimitzant els recursos que tenim a tots aquests centres.